Cares noves a les files dels Dracs. 3 estatunidencs que debutaran amb l'equipatge negre i plata, i pocs escenaris són tan bons com l'estadi dels Jardins del Túria. A la primera jornada es veuran cara a cara Dracs i Firebats, 2 aspirants al títol de Lliga, amb el permís dels vigents campions, els Pioners de l'Hospitalet. Serà una bona prova de foc per valorar la pretemporada dels badalonins. Sergi Gonzalo serà el timó de l'atac badaloní, ajudat per Jan Scholl. Per terra, Edu Pujades i Norman Reison. I figures veteranes i joves que han de brillar. Els germans Gonzalo compartiran atac i diferents jugadors estrenen categoria sènior amb la missió de ser importants en la rotació dels Dracs. 6 equips lluitaran pel títol de Lliga Elite de futbol americà. 5 són dels països catalans: Sueca, Pioners de l'Hospitalet, Rookies de Barberà, València Firebats i els Dracs. El 6è equip de la màxima lliga estatal són els Ossos de Madrid. Aquests 6 conjunts disputaran una temporada regular de 10 enfrontaments. Els 4 millors jugaran els play-off pel títol. Dissabte a les 5 comença l'espectacle de la Lliga de Futbol Americà.